Bon dia i bon any, què tal, com esteu? Benvinguts al meu cau. M'he tallat avui els cabells i no m'agrada gaire com em queda, però bueno, això us diu de mi que sóc un hedonista i que tinc uns problemes molt petits. I precisament d'això us vull parlar avui, no de l'hedonisme, sinó dels meus problemes molt petits, perquè n'hi ha un que em balla pel cap, i no és només el cabell. Des de fa mesos, fatal, I és el problema dels noms. Aquesta és la segona temporada que treballo a Adolescents, que és una productora que, entre d'altres coses, fa un programa que es diu Adolescents XL a Catalunya Ràdio. I en aquest programa comptem amb tants adolescents com amb XLs, és a dir, 0. I tu em diràs, home, però és que els de la família del Super 3 tampoc no eren família, i bé que d'aquests no t'estàs queixant. I jo et diré, molt bona observació, alumne avantatjat, però és que avui el que us vull parlar és el problema dels noms autodescriptius. Els noms autodescriptius són aquells que descriuen... Molt bé, Bru. Els noms autodescriptius són aquells que defineixen, que expliquen allò que estan donant nom, no? Per exemple, un programa que vagi sobre la vida de la gent de la generació Z, que es digui Motzeta. Després, un programa que vagi sobre feminisme i música, que es digui Músiques Empoderades. O un noi moreno que es digui Bru. Això és un nom autodescriptiu, d'acord? Aquesta és una estratègia de publicitat que s'ha fet servir des de tota la vida i per exemple, fixem-nos en els partits polítics, no? Vull dir, hi ha el Partit Popular, que és el partit del poble, vale, doncs els votaré. Després hi ha el Partit Socialista, home, però si aquells eren del poble i aquests són socialistes, també deuen ser bastant del poble, doncs potser els votaré en aquests. I ara que ja no ens importen les paraules, sinó els fets, els partits polítics ens diuen què fan, no? Doncs Podem, o guanyem, o ballem, o juguem a escacs. I no sé si vosaltres li veieu algunes llacunes, però és que jo precisament si una cosa li veig són llacunes. Primer problema, que és mentida. Ni junts van junts, ni esquerres són tant d'esquerres, ni els popus són popus, socialistes no sé què us n'he de dir, Podem una miqueta, i el meu preferit, guanyem, però no gaire. I per què la gent que ens diu que no diguem mentides i que ens portaran carbó si ho fem són la mateixa gent que es presenten i ja ens n'estan dient una? Doncs perquè la vida és una merda i perquè probablement, si un partit es presentés dient-se empatem o potser perdem, probablement empataria o potser perdria. Per tant, no els interessa aquesta estratègia i a més, hi ha vegades en què la publicitat és més important que la veritat. Per aquest mateix motiu, no sé si Catalunya Ràdio volgués tenir un programa dirigit a gent gran, obesa i animalista, podria fer un programa que es digués Iaioflautes XXL. I això seria bastant més fàcil que no fer un programa per gent gran, obesa i animalista. Vull dir, és més fàcil posar-li el nom que no pensar tot el programa. Amb això no vull dir que Adolescents XL, Motzeta, Músiques Empoderades o el que sigui no interessin, però estic dient que és més fàcil posar-li el nom que no fer el programa en si. Segon problema, els guetos. Aquest punt no té gaire secret, d'acord? Però és que em sembla evident que si hi ha un programa que es diu Iaioflautes XXL, potser hi ha gent a qui no li interessa aquest nom perquè no es considera ni Iaioflauta ni XXL. Em sembla a mi que posar un nom neutral potser no portarà més gent cap a tu, però el que segur que no farà serà expulsar-la. Per exemple, el Tot Costa és un programa que va dirigida a amants dels esports i no es diu Divorciats XXS, no? Perquè hi ha gent que potser no li agradaria l'apel·latiu. Per tant, li posen Tot Costa, que és un nom neutral. I per què ho fan, llavors? Doncs pel que dèiem, perquè hi ha alguns temes en concret, com per exemple que afavoreixes les dones o els joves, que interessen vendre. Vull deixar clar que això no és una crítica a Adolescents XL ni a Catalunya Ràdio, perquè això malauradament ho fa tothom, ho fa RAC1 amb el Criar Bé, amb els Superesports, ho fa la SER amb no sé què, perquè jo no sóc espanyol i no escolto la SER, però que ho fa tothom, bàsicament. Això últim era broma. En tot cas, passem al tercer problema, i és que quan tu mires la programació de Catalunya Ràdio, veus tot de programes amb noms desconnotats, no? Tens Els Matins, tens Catalunya Nit, tens noms directament dolents, com el sempre pertorbador Tot es mou. Llavors, de cop et criden l'atenció aquests programes que sí que tenen una connotació, que són el Motzeta, Adolescents XL, Les dones i els dies, Músiques Empoderades i segur que me'n deixo algun. I si tu no ho has mirat mai, deus pensar, mira que bé, tu fan tot de programes neutrals i a més reserven espai per col·lectius que necessiten un reforç positiu, com són les dones o els joves. I on és la trampa? Et diré, alumne no tan avantatjat ara. Doncs la trampa és que encara que hi hagi 3 programes de tarda a Catalunya Ràdio que els portin homes de 40 anys, no veureu cap programa que es digui homes de 40 anys. I aquí correm el risc de rentar-nos la cara amb aquests 3 o 4 programes de noms cridaners mentre estem deixant que la resta de la graella la portin homes de 40 anys. I és que és normal, és que el món el governen els homes de 40 anys
O encara pitjor, els homes de més de 40 anys. Però és que això passa a Catalunya Ràdio, passa a RAC1, passa a Caracol TV i passa a tots els podcasts de la història. El tema és que no cal llavors que dissimulem dient no, bueno, és que jo a la meva ràdio dono molta importància a les dones i als joves perquè tinc aquests programes que es diuen així. No, no cal que ho facis, el que has de fer és donar responsabilitats a dones i joves i d'altres persones que els mitjans de comunicació potser no han tingut tanta força al llarg de la història, que de fet és una cosa que Catalunya Ràdio ja està fent, perquè el Matí de Catalunya Ràdio, que és el programa més important de l'emissora, el lidera una dona, que és la Laura Rossell. Abans ho feia la Mònica Terribas i abans ho havia fet encara la Neus Bonet. Per tant, si ja ho estàs fent, per què necessites que un programa es digui Adolescents XL? I ara sembla que m'estigui enfadant. Doncs la meva resposta és que no ho necessites. I ja està, i fins aquí tot el que volia dir. Espero que hagueu agraït aquesta intimitat, que us hagi deixat entrar a la meva habitació i ja està. No tinc res més a dir. Gràcies per escoltar-me i tingueu un bon any. Adeu.